Abans de començar l'acte, disculpar, hi ha hagut tota una sèrie de coses que ens han dificultat la possibilitat de que avui tinguéssim els dels presos polítics. Van molt estressats i algú s'ha disculpat molt, i s'ha tingut molt de greu. El que sí que ens han demanat és que llegim un manifest que volíem fer-vos. Primer de tot, llegir el manifest abans de començar l'acte. Per tant, li passem la paraula a la Carol perquè llegeixi el manifest. Aquest és el manifest de l'Associació de Drets Civils. No va? Ara sí? És així acostat i podré llegir. Manifest per la llibertat. Manifest de mares i pares per la llibertat. I permeteu-me que afegeixi d'avis i d'àvies per la llibertat. Les mares i pares que formem part de les escoles catalanes, on hi ha escolaritzats fills i filles de persones que per les seves idees polítiques es troben privades de llibertat i a l'exili, manifestem el nostre rebuig absolut a la vulneració dels drets fonamentals d'aquests infants, drets reconeguts en la Convenció dels Drets dels Infants, adoptada per l'Assemblea General de l'ONU el novembre de 1989, que Espanya va signar i ratificar l'any 1990 i que són d'obligat compliment. Estem parlant de nens, nenes i adolescents a qui han trencat el vincle més important de la seva vida, la companyia i l'amor presencial dels seus pares, a viatjar milers de quilòmetres per compartir breus estones darrere un vidre fred, a no gaudir d'un petó de bona nit o un somriure de bon dia, a viure sense les complicitats i gestos íntims més quotidians, pel simple fet de ser fills i filles d'algú que s'ha compromès amb la democràcia i la llibertat. Estem dient en el fons que volem que aquests infants i adolescents puguin gaudir d'allò que els pertoca, tal com fan els seus companys i companyes envoltats dels seus pares i mares. Cap menor en una societat avançada, democràtica i que vulgui ser justa, s'ha de veure privat de poder-se desenvolupar com a persona lluny de la seva mare o el seu pare per motius polítics. Cap. Com a mares i pares que ens comprometem amb l'educació i el creixement dels nostres fills i filles, de la mà dels centres on confiem la seva formació, exigim que aquests menors gaudeixin plenament de la seva infantesa i del seu dret. Per això, les AMPAs i les famílies que signem aquest manifest ens unim per transmetre tot el nostre suport, escalf i solidaritat a totes aquestes famílies amb qui ens sentim tan properes. Els nostres fills i filles ens tenen al seu costat. Per aquests infants i adolescents, per les seves famílies i perquè volem una societat lliure, justa i democràtica. Presos i preses, exiliats i exiliades, us volem a casa, us volem amb les vostres famílies, us volem al nostre costat. Llibertat, presos polítics. Aquest és un clam que arribarà molt lluny, l'estem intentant fer arribar molt lluny. Avui era un dia que ens havien de parlar els familiars, però molta gent ens està preguntant quina és la vinculació, en aquest cas a Tercera Joventut, i suposem dels avis i àvies, i els iaios i iaies,
amb Assemblea i amb Òmnium. I a vegades sempre hem dit que nosaltres som l'ànima lliure, que n'hi ha que són d'una cosa, n'hi ha que són de l'altra, n'hi ha que són de tot arreu, etc. Però ens ha semblat que el millor que podíem fer era demanar-los a la presidenta de l'Assemblea i al president, al coordinador de l'Òmnium, que ens vinguessin a parlar un moment al revés. Al revés, però s'entén. Que ens vinguessin a parlar, per tant, la Rosa Maria Codines i el Gilbert, si volen venir un moment aquí al debat, sisplau. No, així mateix. Molt bon dia. Se sent bé? Primer que tot, donar-vos les gràcies a tots vosaltres, els de Tarragona, que sé que cada dimarts, a més coincidim amb l'hora que jo surto a fer l'esmorzar, us trobo quasi cada dimarts, quan esteu per aquí al centre. És un orgull veure que no pareu, que no pareu. La implicació vostra és impressionant. I també agrair doncs, tots els avis i àvies per la llibertat de Catalunya que heu vingut avui aquí a Tarragona per fer més fort aquest crit de que demanem la llibertat dels presos i preses polítiques. És molt important que recordem que, a part de presos, el que són principalment són hostatges. Són hostatges per boicotejar qualsevol acció per atemorir-nos a nosaltres perquè callem. De l'acte d'avui, el que vull remarcar és sempre la positivitat amb la que nosaltres fem les concentracions. Les concentracions que es plantegen des d'Assemblea, des d'Òmnium, des de la Tercera Joventut, sempre són per construir, per remarcar que ens falten unes persones que estan allunyades de la seva gent i que els volem aquí. I això és el que fem. Nosaltres no anem contra res ni contra ningú, però evidentment hem d'aprofitar totes les ocasions per denunciar aquesta realitat que tenim. Una realitat que no voldríem i una realitat que ens toca viure. I una realitat que canviarem amb la persistència que esteu demostrant vosaltres cada dimarts aquí a Tarragona i a totes les ciutats de Catalunya on esteu organitzats. Per part de l'Assemblea, doncs no res, agrair-vos això, la implicació, la feina i que estem a la vostra disposició sempre i pel que faci falta. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Moltíssimes gràcies per la feina que feu, perquè en feu moltíssima. És a dir, la vostra presència física de color groc, sistemàticament, continuadament, dia rere dia, això no té preu. Perquè només la persistència, només la voluntat, fan que es canviïn les coses, i nosaltres ho sabem. És a dir, hem de continuar el full de ruta que va engegar el poble, que el vam tirar endavant. Per tant, hem de ser persistents, hem de ser constants, hem de voler treballar amb aquest símbol que sempre ha tingut de base, de pau, de concòrdia, de no anar contra res ni contra ningú, només perquè nosaltres volem un país millor. I aquest és el nostre objectiu. I això es paga amb un preu molt alt. L'estem pagant amb un preu molt alt, que és que el nostre govern està a la presó i està a l'exili. I això no ho podem tolerar. No podem normalitzar el dia a dia. És impossible. L'altre dia vam fer una manifestació previ a la inauguració dels Jocs. I a mi em va sortir de l'ànima, i us ho repeteixo, però de l'ànima més profunda. És a dir, anem a fer una inauguració d'uns Jocs del Mediterrani. En aquelles grades hi havia una gent molt ben vestida, corbates, americanes, molt ben posats. Hi havia diputats, hi havia el nostre president, hi havia regidors. Vosaltres creieu que aquella gent, aquesta que us parlo, podien tenir la consciència tranquil·la? No! No la podien tenir. No podien tenir-li. Perquè el nostre país no és normal, això. És a dir, no podem fer aquestes festes amb normalitat. Perquè no podem viure tranquils sabent què.
aquesta gent que governava el nostre país està tancada a la presó. No ho podem fer. Per tant, nosaltres què hem de fer? Què és el que hem de fer? Què és el que hem de fer? Un moment. Què és el que hem de fer? Què és el que hem de fer? Recordem. Seguir el camí. Sumar. I quan acabem de sumar, tornar a sumar. I si podem, multipliquem. I no parem. Vosaltres feu una feinada. En feu moltíssimes, penseu potser que no, però heu expandit aquest moviment arreu. I a més que sou 200, 250. I això és molt important, perquè un poble que perd la memòria ja ho ha perdut tot. Per tant, nosaltres no perdrem la memòria. Nosaltres seguirem, i continuarem. I volem la llibertat dels nostres presos, que els tenim tancats, que són hostatges, com ha dit el Gilbert. I no volem hostatges. I escolteu, volem que han de parlar i negociar. Com voleu que ens negociï i es parli? Si tenen gent tancada a la presó, primer que els alliberin, després parlarem. O no? Home, ja està bé. I encara més, m'afegeixo més, molt més. Anem a parlar de manera bilateral, anem a negociar. Què volen negociar? A què hem de negociar? Que m'expliquin a mi que hem de negociar. Primer punt de la negociació, alliberament dels presos i retorn dels exiliats. Pum! Ja no ens impedeixen les carreteres, eh? Ara ja no, eh? A mi per la fama en les carreteres, eh? Les carreteres ja no és igual, eh? Val? Ensenyant-se les direccions generals i més direccions generals també, més igual. Volem aquesta gent a casa, amb els seus, d'acord? Per tant, nois, gent, a què som? Continuem. No defalliu. Feu una feinada. L'Assemblea i l'Òmnium fem el que podem. Estem col·lapsats. Però seguim. I seguirem. Per tant, endavant i endavant. Prou. I a casa. Ni un pas enrere. I no les tires fort per allà. Segur que tomba, i ens podem alliberar. Passem la paraula, intentarem fer-ho molt curt.
passem la paraula a la gent que han vingut dels altres llocs, però sobretot, sobretot, comencem passant-li la paraula als avis de Reus, avis i àvies per la llibertat de Reus, però que una mica són els avis de tots. Són els que ens han engrescat i són els que ens han empenyut i ens han potenciat a tots els altres a anar tirant. Per tant, anem passant la paraula a cada un dels que han vingut de fora. Hola, perdó. Hola. Jo vinc de Reus i deia el Lluís que vam començar la taca d'oli, però sense la resta no existeix taca d'oli. Per tant, que tots tenim molt a veure amb això. I després hi ha una altra cosa que jo em volia despedir. Una frase que va dir el Gabriel Rufián, que a mi em va gelar la sang, diu, estem, per desgràcia, per desgràcia estem en un país on surt més barat violar que votar. Llibertat presos prepolítics i preses polítiques. I els exiliats i exiliades aquí, com ha dit la presidenta, primer aquí, després ja parlarem. Gràcies. Us heu presentat, ja està, vosaltres també. Hola, sí, sí. A veure, hola, hola, sí. Se sent o no? Bé, nosaltres hem vingut de Cambrils. A Cambrils ens reunim els avis cada dimecres, o sigui, demà serà el 21è dimecres que ens manifestem, inspirats amb la idea que van tenir els companys de Reus, que ens van ajudar i ens van apadrinar una mica a començar, i gràcies a ells això té molta continuïtat. Només dir que, parlant de la memòria com feia la presidenta d'Òmnium, si fem memòria, els nostres avis no hi podrien ser avui aquí. Els nostres avis, la majoria d'ells van perdre la guerra, alguns van marxar. Potser aquí hi ha nets d'avis que la van guanyar, però que després han canviat de pensament al veure com van les coses. Però és important que tinguem clar que els de Reus van tenir una gran iniciativa en que fossin els avis els que fan això, perquè a diferència nostra, que quan els nostres avis, nosaltres érem nets, ens posaven la por al cos per lo que havien viscut i ens van, perdoneu, acollonir bastant, avui som els avis els que espitgem. I aquest és un gran valor. Presos polítics al carrer, exiliats cap a casa, visca els avis i àvies i visca Catalunya. Bueno, nosaltres venim de Riudoms. Com ha dit el meu amic Martí, es van ajudar els de Reus a començar aquesta feina que fem, que la fem cada dissabte i portem també 21 dissabtes. Vull dir que no parem. Però jo, a més, només es vull explicar una història. Una història d'un rellotge de sol, que ja la vaig explicar a Montserrat i la vull explicar a tots vosaltres. Aquest rellotge de sol encara funciona, però no és el més important el rellotge de sol. El que és important és l'escrit que hi ha sota. I l'escrit diu el següent. Jo sense sol i tu sense fe no som res. Vol dir això que no podem perdre la fe, no podem defallir. Hem de sortir cada dissabte, els avis de Riudoms, els avis de Reus, els avis de tot arreu, i hem d'apretar l'assumpte. Visca Catalunya! Vale. Hola, jo vinc, nosaltres venim des de Mont-roig, també referent amb els avis de Reus, vam començar tots els dijous a fer les trobades a les 8 del vespre. I diem que mentre ells no hi siguin, no serem lliures. Visca Catalunya! Lliure! Bé, bon dia. Us parlo en representació de Vilaseca i us he de dir, nosaltres fa un mes que ens trobem els dijous, també apadrinats pels amics de Tarragona i pels amics de Reus,
i anem fent el que bonament podem. Vilaseca és una població complicada, com ja sabeu. Per altres coses no ho és, però per aquesta sí que ho és. No obstant, fixeu-vos, hem entrat per allà baix, per la plaça Imperial Tàrraco, i el primer que crida l'atenció és aquesta gran catifa groga, que vulguis o no vulguis hi ha tota la Rambla. Probablement és una premonició. I fa tan bonic que conforme et vas atensant, com que no hi ha tantes parades del mercadet, doncs es veu més el groc, és clar, fins que arribes aquí que hi ha tot un esclat, que és el que fem tots nosaltres. Bé, aquesta suposo que és la gran finalitat que van tenir la gent de Reus en el moment de fer l'atac d'oli, que és un nom molt ben trobat, perquè l'oli s'escampa i l'oli és bo i l'oli és positiu i va molt bé per la salut i per tot i és de la terra. I per això no hem de defallir, hem de continuar fent aquesta taca d'oli, no només per terra, sinó per aquí, totes les poblacions, i tenir ben clar l'objectiu, que és tot el que s'ha dit aquí, presos i exiliats a casa i la República endavant. Algú de Tortosa? Bé, jo sóc el Miquel de la Canonja per la Llibertat. Com ha dit el company de Vilaseca, estem en uns jocs molt difícils, però clar, el nostre granet de sorra l'aportarem els pocs que som i esperem que en siguem molt més d'aquí aviat. Per seguir demanant la llibertat pels presos i la tornada dels exiliats. Molt bé, molt bé. Molt de mèrit, sí senyor, molt de mèrit. I la de nostra. No té res, Maries, ens falta una altra persona. Bé, molt bé, mireu, normalment fem una passejada i d'això, però tot arreu on avui podem anar a passejar toca un bat de sol increïble. Increïble. Si us sembla, i per no fer la cosa molt més llarga, cantarem els segadors aquí, tenim unes bengales i tenim una cosa per fer una mica de fum, una mica d'espectacle, cantaríem els segadors aquí i donaríem per acabat l'acte una miqueta d'avui, agraint moltíssim, moltíssim la presència de molta gent, de gent que realment han vingut amb autobusos, han vingut de tot arreu i ho han fet. Dues coses, Tarragona, a nivell de Tercera Joventut de Tarragona, a partir de la setmana que ve ens trobarem a la plaça de l'Ajuntament a les 8 de la tarda. No volem més desmais i volem coses d'aquestes. A les 8 de la tarda, cada dimarts, ens trobarem a la plaça de l'Ajuntament. Ho farem córrer. El dia 30, hi ha manifestació aquí a Tarragona, convocada per ANC i Òmnium i tot CDRs i un grapat, 20, quasi 30, pràcticament 30 associacions, i també ens agradaria que vinguéssiu a acompanyar-nos, tota la gent que pugueu, perquè val la pena que demostrem una miqueta al món que hi ha una altra manera de fer les coses i que podem canviar les coses a la nostra manera. I per últim, el tema dels silencis i les pregàries pels silencis, penseu que es continuen fent. I per tant, a les 12, cada dia, al davant de la parròquia de Sant Pau, fins a final de mes, es continua fent la pregària del silenci, fins a finals de juliol. Per tant, es continua fent la pregària, i d'això. Repetim, moltes gràcies, ni un pas enrere, i endavant, que seguim tots així.